La nit. la nit del 12 al 13 de març serà millor que es quedin a casa. Tanquin portes i finestres i no surtin pas al carrer. Si truquen al timbre o al telèfon, no facin cas. Però no s'espantin, no serà com la guerra dels mons d'Orson Wells. Seran els zombis que ens envairan, envairan els carrers de Terrassa. Seran uns 2.000 morts vivents. Seran els participants d'una gincana de terror que transcorrerà pels carrers de la ciutat. Desvallarem incògnites en uns moments. Abans, però, el sumari. L'escola Montserrat ha estat reconeguda com una de les 50 més innovadores del món. El 2001 l'escola va començar a treballar com a comunitat d'aprenentatge amb la participació de tota la comunitat educativa. El Parc de Sant Jordi recupera part de la vegetació malmesa per la ventada amb la replantació de 4.000 arbustos. També es millorarà el drenatge del paviment per evitar la pèrdua de terres i la formació de regarons. Han començat els treballs de millora dels accessos al Museu Tèxtil i al Castell Cartoixa. Ara l'Ajuntament augmentarà l'amplada del traçat de les escales i adaptar-lo a la normativa d'accessibilitat vigent. Mutua Terrassa presenta el cinquè informe de compromís social de l'entitat. El document s'emmarca en el Pacte Mundial de les Nacions Unides. Com dèiem, la nit del 12 al 13 de març, més de 2.000 zombis arribaran a Terrassa. Seran els participants d'una gimcana de terror que transcorrerà pels carrers de la nostra ciutat. L'antic Hospital del Tòrax, ara reconvertit com a parc audiovisual, hi tindrà un paper rellevant. La nit del 12 al 13 de març serà millor que es quedin a casa. Tanquin portes i finestres i no surtin al carrer. Si truquen al timbre o al telèfon, no facin cas. Quidin quiets i no parlin amb ningú. No facin soroll. Aquelles hores, hordes de zombis envairan els carrers de Terrassa. Seran pel cap baix uns 2.000 morts vivents. És la xifra que calcula l'organització World Real Games, una empresa que es dedica a les gimcanes multitudinàries que recreen l'ambient d'una pel·lícula de zombis. Participar-hi val 30 euros. L'inici del joc és a les 11 de la nit a la plaça Nova i l'objectiu és sobreviure fins l'última escena de la història que no s'ha donat a conèixer a les 7 del matí. Los guiones eh, se basan dentro de nuestra historia de WRG. Eh, lo que es el en sí no lo revelamos porque es secreto de sumario, por decirlo así de esa manera, pero sí es para que os hagáis una idea, eh, los o sea, los, os hacemos especialmente para, para la población en cuestión y lo que son las ubicaciones que nos facilitan del ayuntamiento es como si fuera lo del tema de Walking Dead, pues como series que van sucediendo, tenemos los mismos personajes, tenemos los mismos malos, los mismos buenos, pero va, va variando. Tampoc se sap gaire dels indrets per on passarà l'acció, només que l'antic hospital del Tòrax hi tindrà un paper especial. Lo que sucede es que vas buscando esas escenas y que tienes que ir superando y que te irán sellando, pero claro, con el problema de que va a haber hordas de zombies deambulando por, por las calles de Terrassa y que te pueden, te pueden cazar. Si te cazan y eres un jugador verde, y eres un, un superviviente y te cazan, te quitarían la braga verde, entonces tendrías que pasar por check-in, donde te maquillaríamos como zombi y pasarías a ser del bando de los zombis. El Vodafone You Survival Zombie ha arribat a Terrassa per petició dels jugadors i amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa i el Parc Audiovisual, que vetllen juntament amb l'organització perquè no hi hagi cap incident. Potser n'hi haurà una invasió de zombis, però d'un altre tipus potser sí. Dels més de 2.000 participants, s'espera que un 70% vindran de fora de Terrassa. Encara hi ha entrades a la venda per ser un dels protagonistes. Bienvenido a Survival Zombie. Canviem de tema. L'Escola Pública d'Educació Infantil i Primària, Mare de Déu de Montserrat, situada al barri de Montserrat, ha estat reconeguda com a una de les 50 escoles dels 50 centres educatius més innovadors del món. Així ho assegura un estudi del psicòleg espanyol Alfredo Hernando. Gairebé tot l'alumnat de l'escola Mare de Déu de Montserrat és d'origen magrebí, tot i haver nascut a Catalunya. La resta és de les comunitats gitana o senegalesa i és gairebé impossible trobar-ne algun de pares catalans o espanyols. El 2001 l'escola va començar a treballar com a comunitat d'aprenentatge, una forma d'ensenyar, amb la participació de tota la comunitat educativa, inclosos pares, mares i voluntaris. En aquests anys el nivell de comprensió lectora ha passat del 17 al 85%. Fa unes setmanes, el Col·legi Mare de Déu de Montserrat ha estat reconegut com un dels 50 centres educatius més innovadors del món, segons l'estudi del psicòleg espanyol Alfredo Hernando. Entre les actuacions educatives d'èxit que ha introduït l'escola, hi ha els grups interactius, dividint els alumnes en quatre grups, cadascun guiat per un voluntari i coordinats tots quatre per la mestra. També fan tertúlies literàries, escacs i formació a les famílies, bàsicament per aprendre català. Els grups interactius, el que s'està treballant és currículum de, de l'àrea que es treballa, de llengua, de matemàtiques o d'anglès. Llavors, el que provoca és que s'acceleri l'aprenentatge, que els mestres que poden fer un cop a la setmana el currículum l'avancen molt més, però a més a més amb més intensitat i més qualitat, perquè aquell nen té la possibilitat d'aprendre, de verbalitzar l'aprenentatge, i tots sabem que quan un nen o una nena verbalitza el seu aprenentatge, és que l'aprenentatge l'està consolidant i se'l sap de veritat. Fora de l'horari escolar, els alumnes es poden quedar dues tardes per fer deures, ajudant-se els uns als altres. El projecte ha aconseguit que algunes famílies s'hi impliquin senceres. La meva mare ve d'aquí com de voluntariada és la presidenta de l'AMPA. La meva àvia també ve de voluntariada i també, i també ensenya a les mares l'alfabetització. La, meva tieta també ve de voluntària i, i el meu pare va a l'hort comunitari perquè així pot de plata hortalitzes i també portar-les a casa. Venen voluntaris i ens agrada a tots. I també el de la convivència és que eh, si ens passa alguns problemes, que eh, eh fem una reunió de delegats i i ens, eh, aquí al eh, a la sala de mestres parlem de què ha passat A banda de l'escola Mare de Déu de Montserrat, també el col·legi privat Montserrat de Barcelona és un dels 50 més innovadors del món. I us parlem ara d'una nova edició del programa Joves per l'Ocupació, amb 60 participants. Amb aquest projecte, adreçat a nois i noies d'entre 16 i 25 anys que no tenen feina ni estudien, aprenen un ofici i fan pràctiques a empreses. Gairebé la meitat d'aquests nois i noies s'insereixen al mercat laboral i un 28% torna a la formació reglada. En marxa una nova edició de Joves per l'Ocupació, una iniciativa adreçada a nois i noies d'entre 16 i 25 anys que participin al programa de garantia juvenil de la Generalitat. Amb aquest projecte, l'Ajuntament de Terrassa vol facilitar al jovent la inserció laboral i la millora de la seva qualificació. En aquesta ocasió hi participen 60 joves que no tenen feina ni estan estudiant. El programa els permetrà formar-se en competències clau i aconseguir experiències professional mitjançant un contracte laboral en la darrera edició del programa un 46,6% dels joves va trobar feina i un 28% va tornar a la formació reclada de fet el projecte Joves per l'ocupació ofereix a aquest col·lectiu que està a l'atur i amb baixa qualificació professional l'aprenentatge d'un ofici venda comerç carnisseria restauració o jardineria i 80 hores de pràctiques en empreses del sector escollit. A més, des d'ara i fins al mes de març de 2017, quan finalitza el projecte, l'equip tècnic del Servei d'Ocupació de l'Ajuntament realitzarà un treball de prospecció d'empreses del territori per ajudar aquests joves en la recerca de feina i l'accés al mercat laboral. El programa té un cost de gairebé 295.000 euros. 255.000 els hi aporta el Servei d'Ocupació de Catalunya, la resta al municipi. Canviem de tema, el parc de Sant Jordi recupera part de la vegetació malmesa per la ventada que va castigar la nostra ciutat al desembre de 2014. Ara s'han iniciat els treballs per replantar 4.000 arbustos. Les feines duraran un parell de mesos. Comencen els treballs per la replantació de 4.000 arbustos al Parc de Sant Jordi, una vegetació que es va perdre durant la ventada del 2014. També es millorarà el drenatge del paviment del parc amb una nova rasa per recollir les aigües superficials i evitar la pèrdua de terres i la formació de regarons. De cara a la tardor es programarà una segona tanda de treballs amb la replantació dels arbres malmesos pel vent del 9 de desembre i la reordenació de l'Avinguda del Xiprés. Al final encara es plantaran unes plantes arbustives més en altres zones del parc. Aquesta primera fase de replantació forma part del programa Barris en Marxa, amb un pressupost d'adjudicació de més de 32.000 euros. Durant els propers dos mesos, l'empresa Ambitec Servicios Ambientales farà els treballs que s'han planificat. Aquest projecte de replantació també ha permès continuar amb les tasques per recuperar el parc de Sant Jordi dels desperfectes que va patir ara fa 14 mesos. A tot el parc s'hi ha instal·lat un nou sistema de gestió del rec, un sistema que de forma centralitzada i remota permet programar el rec que necessita la vegetació dels diferents sectors de les dues zones verdes. El nou sistema permet programar millor el rec, controlar els cabals i sensors meteorològics i amb informació més detallada sobre els consums. El Parc de Sant Jordi és un espai històric de la ciutat, el primer parc públic el 1959. I del Parc de Sant Jordi al Parc de Vallparadís, amb les obres de millora en unes escales que donen accés al Museu Tèxtil i al Castell Cartoixa. Amb el pas del temps, les escales de fusta que fins ara permetien l'accés als dos equipaments s'han anat envellint a causa de l'ús, la pluja i la humitat. Aquesta setmana han començat els treballs de millora dels accessos al Museu Tèxtil i al Castell Cartossa des del Parc de Vallparadís. Amb el temps les escales de fusta que fins ara permetien l'accés als dos equipaments s'han anat envellint a causa de l'ús, la pluja i la humitat. Tot i que s'han anat fent tasques de manteniment han aparegut irregularitats per l'envelliment dels materials. Ara l'Ajuntament augmentarà l'amplada del traçat per fer més còmode l'accés i adaptar-lo a la normativa d'accessibilitat vigent. El traçat final dels accessos serà similar a l'actual, excepte la part inferior en la que s'unificaran els dos trams. Així es guanyarà espai per poder donar una major amplada a l'escala. Per als canvis més rellevants serà l'amplada del traçat, s'igualarà l'alçada dels graons i s'habilitaran replans per ajustar-se a la normativa. També s'instal·larà un passamans de cert. Les noves escales es faran amb estructures prefabricades de formigó, per donar continuïtat als camins que connecten la part baixa del parc. Es modificaran les zones verdes més properes a les escales i es renovarà la xarxa de reg i els murets de contenció. Els treballs faran anul·lar temporalment l’accés al Museu Tèxtil i al Castell Cartossa des de la part baixa del Parc de Vallparadís i caldrà entrar-hi des del carrer Salmerón. Les obres les farà Industrial Olesa amb un pressupost de més de 32.000 euros. Pere Navarro ha declarat avui davant la jutgessa de Sabadell per l'anomenat cas Mercuri. L'exalcalde de Terrassa i ex, també primer secretari del PSC ha negat que intercedís davant el Consell Audiovisual de Catalunya per adjudicar un canal de televisió a l'empresari italià Nicola Peraccioli. Sí que ha admès que va parlar-li per telèfon, però ha matisat que va ser per dir-li que no podia fer res per ell. La jutgessa de Sabadell ha cridat a declarar a Navarro per un suposat delicte de tràfic d'influències per la seva presumpta participació en les gestions per la concessió d'un nou canal de televisió. Segons ha declarat el mateix Navarro, no ha tingut cap actuació ni a favor ni en contra i la seva actitud va ser del tot correcta en tot moment. El que s'hi ha admès, l'exalcalde, és que va rebre trucades de Petrazzoli, molest perquè no se li estava adjudicant el canal i volia actuar contra el PSC. Navarro assegura que li va dir que tornés a iniciar el procés de nou o presentés un contenció si creia que s'havien vulnerat els seus drets. He vingut aquí a col·laborar amb la justícia i, evidentment, a ratificar el que ja està expressat en el sumari, que és que no ha tingut absolutament cap actuació ni a favor ni en contra d'aquest procés d'adjudicació d'aquest canal. I, a, i, evidentment, doncs, a, doncs a defensar la meva innocència i defensar doncs, que, com figura en els documents, la meva actuació ha sigut del tot correcta en tot moment. Terrassa facilitarà la mesoveria urbana i la cessió d'ús d'habitatges, horts i edificis buits. És una proposta de la CUP i de Terrassa en Comú que tindrà el vot favorable de PSC i Convergència i Unió. Les converses amb les altres formacions encara no estan tancades. L'ajuntament assessorarà i crearà una borsa d'immobles entre altres coses. El ple de febrer aprovarà la proposta presentada per la CUP i Terrassa en Comú per crear un programa de formes alternatives a la propietat en l'accés als immobles. D'aquesta manera, Terrassa facilitarà l'accés a habitatges, horts i edificis buits mitjançant formes no mercantilistes, com la masoveria urbana i la sessió d'ús. La portaveu Cupaire, Maria Sirvent, ha anunciat aquest dimecres al matí que s'ha arribat a un acord amb l'equip de govern per votar-hi a favor. Amb la resta de formacions, les converses encara estan obertes el nou programa prestarà assessorament i posarà en contacte propietaris amb persones i col·lectius que busquin llocs on desenvolupar els seus projectes També es crearà una borsa d'immobles buits tant de propietat privada com de l'administració i s'elaborarà un arxiu on quedin registrats tots els casos l'ajuntament també farà informes tècnics sobre l'estat de les finques i si són de titularitat pública redactarà les bases del concurs per poder accedir-hi A més hi haurà bonificacions i excepcions fiscals per a aquells propietaris que entrin a la borsa. D'aquesta manera poder començar a visualitzar més aquestes formes alternatives de tinença i des de les administracions començar a trencar amb el paradigma de la compra. Aquesta nova oficina única penjaria de l'àrea de territori i sostenibilitat, concretament de medi ambient. La CUP retira l'altra proposta, la que demanava auditar els òrgans de participació. El debat es farà en comissió i s'ha arribat a un acord amb la regidora de Qualitat Democràtica democràtica Meritxell Lluís, per incloure els principis de la moció dins la disposició adicional del nou reglament de participació. Mútua Terrassa ha presentat el cinquè informe de compromís social de l'entitat, emmarcat en el Pacte Mundial de les Nacions Unides. Aquest matí s'han fet diverses ponències explicant les iniciatives més significatives que va fer Mútua durant l'any 2014. Mútua Terrassa ha organitzat una jornada aquest dimecres per presentar el cinquè informe de compromís social de l'entitat. El document s'emmarca en el Pla Mundial de les Nacions Unides. Fruit del consens universal, la seva estratègia s'articula en 10 principis que integren drets humans, treball, medi ambient i anticorrupció. Mútua s'hi va adherir fa 6 anys i li ha merescut la distinció Global Compact. Advanced. Això situa mútua entre les 70 primeres empreses de l'estat espanyol amb aquesta categoria. Al llarg del matí, professionals de l'empresa sanitària han exposat amb diverses ponències les iniciatives més significatives dutes a terme a mútua el 2014. El foment de la salut i els hàbits de vida saludable entre la població infantil han estat una d'elles. En la xerrada s'ha destacat els tallers de lactància materna impulsats per l'antiguitat des del 2008. Per desconeixement de les grans avantatges que hi ha a favor de lactància materna i que es confon doncs, la comoditat de, de lactar, sense acusar tots els beneficis. Per això pensem que la major part de la feina ha de ser en forma d'educació sanitària, d'explicar els beneficis i també doncs, no es pot banalitzar diguem, la lactància materna, no és fàcil al principi, llavors si tens un equip de professionals que t'expliquen com això s'ha de fer, doncs és molt més senzill. Hem complert l'objectiu que ens demana l'OMS, que és allargar l'alletament matern exclusiu fins als sis mesos i perllongar-lo fins als dos anys que són dos dels requisits que ens demana l'OMS sobre alletament matern. Els professionals insisteixen en l'evidència científica sobre els múltiples beneficis de l'alletament matern, tant per a la salut de la mare com per a la del nadó. HealthUp és una de les dues empreses terrasenques que participen en l'onzena edició del Mobile World Congress. Tal com ja vam informar aquest dilluns, la companyia desenvolupa aplicacions mòbils per millorar l'assistència sanitària. El book insignia és App, una aplicació que permet el seguiment a distància de pacients amb trastorns alimentaris, com anorexia o bulímia. També ha creat aplicacions per a pacients amb insuficiència renal crònica per prevenir el suïcidi infantil o per a la recuperació cognitiva, entre altres. Aquesta empresa, amb 9 treballadors, és la segona vegada que participa al Congrés de Barcelona amb estant propi de la mà d'acció l'Agència per a la Competitivitat de l'Empresa de la Generalitat de Catalunya. Aquí podem veure imatges de l'estant que Hezab té al Congrés de Telefonia Mòbil que finalitza precisament aquest dijous. Us parlem d'una jornada informativa a Terrassa sobre la crisi de les persones refugiades. L'objectiu és donar a conèixer el context de la crisi i les conseqüències que se n'han derivat i explicar com es gestionaria l'acollida a Catalunya en el cas que, finalment, arribin refugiats i refugiades al nostre país. El Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació Internacional ha organitzat aquest dimarts la primera de les dues sessions informatives sobre la crisi de les persones refugiades. Aquestes jornades van a càrrec d'entitats especialitzades en l'àmbit de les persones refugiades i són obertes a entitats i ciutadania en general. L'objectiu és donar a conèixer el context de la crisi i les conseqüències que se n'han derivat i explicar com es gestionaria l'acollida a Catalunya en el cas que finalment arribi arribin refugiats i refugiades al nostre país. Precisament la Masia Freixa ha acollit aquest dimarts al vespre la primera de les sessions. En altres curs de la xerrada s'ha explicat que en anys anteriors la majoria de persones refugiades eren homes, però actualment les dades mostren que el 80% són dones, infants i gent gran. En primer terme venien els homes, generaven contacte en el territori i després venia la família, mentre que avui dia són les pròpies famílies les que creuen directament la frontera. Les dades ens mostren que el 2014 la xifra de refugiats va ser de 59,5 milions de persones, mentre que el 2015 s'ha superat, però només un terç ha pogut creuar la frontera. El flux migratori no s'atura i els principals focus els podem trobar a Grècia, Itàlia i Melilla. Aquí ja hi ha tres organitzacions a Espanya que es dediquen a fer la primera acollida, que són els sis primers mesos, quan es sol·licita asil, durant els sis primers mesos hi ha tres entitats, que és la Creu Roja, Accem i la Comissió Espanyola d'Ajuda al Refugiat, que es dediquen a fer la primera acollida i el suport jurídic en aquestes persones i el suport assistencial on hi haurà la, me... la dificultat més important, i és on veiem el gap principal, és en la segona fase de l'acollida, que és a partir d'aquests sis mesos, que ja no tenen el suport de l'administració. Precisament Barcelona serà escenari aquest dissabte de la marxa europea pels drets de les persones refugiades. La marxa es durà a terme de forma simultània a més de 70 ciutats de tot el món. L'objectiu és reivindicar que canvi la situació perquè els refugiats puguin rebre ajuda així com oferim, oferir-los vies segures. No deixem el tema de l'acollida de refugiats. Parlem ara de l'ONG Tano, Terrassa Ajuda a Nens d'Ucraïna, que organitza acollides de nens i nenes refugiats que viuen en situació d'abandonament o també de marginació i d'infants orfes. Aquest dimarts a la tarda s'ha fet al Centre Cívic Francesc Macià un acte en què l'associació ha portat a terme una crida, ha fet una crida per aconseguir famílies per la propera acollida d'estiu. L'entitat organitza cada any reunions informatives per trobar famílies que vulguin acollir aquests nens i nenes. L'encarregat d'explicar les condicions de les estades ha estat Josep Muñoz, president de TANU. TANU és una organització sense ànim de lucre que fa més de 10 anys que treballa amb la infància que viu en orfanats d'Ucraïna. ...que donem una oportunitat, però els nens no els estem donant l'oportunitat. Obrim els esports parlant del filial del Terrassa Futbol Club, el Terrassa 1906. Ha fet oficial la sortida de tres jugadors de la seva plantilla. Es tracta de Sergi Montes, Bilal i Omar. Aquest últim, Omar, ha marcat dos gols aquesta temporada. El tècnic agarenc, Toni Rodríguez, després de quatre setmanes al capdavant de l'equip, ha pres aquesta decisió amb la sortida dels jugadors perquè puguin disposar de més minuts en altres equips. Per exemple, Omar ja ha fitxat pel San Lorenzo de la segona catalana. 13 medalles per al Club Natació Terrassa al trofeu Sant Pau de patinatge artístic. El Club Agarenc va assolir cinc triomfs en aquesta competició organitzada pel Club de Patinatge Ribes, D'altra banda, Aleix Bou es va proclamar campió de Barcelona infantil en la modalitat de figures obligatòries. El Club Natació Terrassa va aconseguir 8 medalles, 3 d'or, 4 de plata i una més de bronze. El desè trofeu Club Natació Sabadell Memorial Paulus Wildeboer, quarta prova del circuit català que es va celebrar el passat dissabte a les instal·lacions de Can Llong. La delegació garenca va assolir tres victòries. Carmen Herrero va imposar-se els 50 metres papallona i Carla Campos va fer amb la primera posició als 200 papallona. En aquesta mateixa distància, però a la categoria masculina, Esnaida Rey va pujar a l'esglau més alt del podi. El nedador colombià va repetir podi als 200 papallona, disciplina on va ser plata, igual que Campo als 100 papallona. També es van emportar el mateix metall Albert Puig als 200 metres lliures i Carles Faro als 200 braça. L'última medalla, la de bronze, va correspondre a Faro, tercer al 50 braça. Al marge dels podis, el Natació Terrassa va acumular 14 places de finalista. Després del trofeu Club Natació Sabadell, la propera cita del circuit no arribarà fins al 23 d'abril amb el trofeu Sant Jordi. El ciutat de l'Hospitalet i el ciutat de Mataró, totes dues proves al juliol, completaran el circuit català de trofeus Gran Premi Diputació de Barcelona. Jaume Leiva va participar diumenge a la Marató de Sevilla. L'aleta garenc no arribava en un bon moment de forma, però va acabar en una meritòria tretzena posició. 13.000 corredors van prendre la sortida per afrontar els poc més de 42 quilòmetres de recorregut pels carrers de la ciutat andalusa. Va ser una prova on es van batre rècords, com el del canià Cosmas Kiplimo Legat, que va repetir victòria per segon any consecutiu i va establir una millor marca amb un temps de 2 hores, 8 minuts i 14 segons. Per darrere de l'agat va arribar Carles Castillejo, que amb un extraordinari 2'11'29 29 es va proclamar campió d'Espanya de la distància i va obtenir el bitllet per als seus quarts Jocs Olímpics. Jesús Espanya, que va passar en sisena posició per línia de meta, també va aconseguir la mínima per a Rio de Janeiro. L'Eiva va acabar 13è amb un temps de 2.17.41, sent el quart atleta espanyol. En categoria femenina, la victòria va correspondre a Paula González, que, a més de proclamar-se campiona d'Espanya de marató, va aconseguir el passaport per als Jocs Olímpics. Estela Navascués també va aconseguir la mínima i acompanyarà González a la cita olímpica de l'estiu. Jornada negativa per als dos equips del Club Voleibol Terrassa. L'equip femení es va confiar en el partit que va disputar dissabte al seu pavelló davant l'Ametlla del Vallès B. El conjunt de Xavi Dobon va guanyar els dos primers sets per 25 a 15 i 25 a 21, però no va saber tancar el partit. El tercer se'l va emportar l'equip visitant i també el quart després de remuntar un 21 a 14 en contra i imposar-se per un ajustat 23 a 25. En el tall de desempat, l'Ametlla del Vallès B va seguir amb la mateixa intensitat i el va guanyar per un clar 8 a 15 davant un terrassa desconegut, tant pel seu joc com per la seva actitud a la pista. Tot i la derrota, les agarenques conserven la segona posició a la quarta divisió femenina abans de visitar el Blanes la propera jornada. Per la seva banda, l'equip masculí del Club Voleibol Terrassa va caure per 3-16-0 a la pista del Viladecans en un dels últims partits de la Lliga Regular. Una setantena d'escolars que cursen primer i segon d'educació primària van participar dissabte en una nova jornada de xap polo organitzada conjuntament pel Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa i el Club Natació Terrassa a les instal·lacions de l'entitat. Els nois i noies van poder gaudir d'aquesta activitat aquàtica, una disciplina que vol introduir els més petits a l'esport del waterpolo però sempre adaptat a les seves edats. S'utilitzen espais molt més reduïts i s'introdueixen elements de flotabilitat que ajuden els infants a practicar aquest esport dins l'aigua. A més dels partits, els participants van poder gaudir durant el matí de zones lúdiques a l'aigua. Els alumnes participants d'aquesta jornada de Xap Polo provenien de les escoles França, Joaquima de Badruna, El Vapor, Enxaneta i la Nova Electra de Terrassa, així com el Regina Carmeli de Rubí. Continuen les visites que algunes de les escoles de Terrassa fan a les instal·lacions de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. Aquest dimarts els ha tocat el torn als alumnes de cinquè curs de primària de l'Escola Sagrat Cor de Jesús, que han pogut veure com es fa un programa de televisió o de ràdio en directe. Amb imatges d'aquesta visita escolar, acomiadem l'informatiu. Que vagi bé, bona nit.